Encara som al gener, però si haguessin d'apostar per una de les paraules més destacades d'aquest 2026, segur que una de les més cotitzades seria habitatge. I és normal, perquè el 2025 ja va ser la gran preocupació de gran part de catalans i catalanes. Mirem, si no, aquesta dada. A finals de desembre passat, gairebé el 33% dels barcelonins va esmentar l'accés a l'habitatge com el seu principal problema. I una segona xifra, l'estadística de finals d'any era 8 punts més elevada que l'indicador 6 mesos abans. Tanmateix, aquesta no és una qüestió que només té a veure amb les grans ciutats, sinó que s'estén per tot el territori, amb més o menys afectació. Per això, l'habitatge apunta a ser un dels grans protagonistes aquest 2026. D'aquesta i d'altres qüestions, avui en parlarem amb el sector de l'immobiliari com a gran protagonista en el primer episodi d'aquesta nova temporada. Jo sóc el Carlos Rojas i això és l'Empresa al dia. Benvinguts. L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa. El sector immobiliari viu una època de grans desafiaments i no només en el cas de l'habitatge, sinó també podem mirar el que està passant amb les oficines. D'ençà de la Covid-19 hi ha hagut una petita batalla entre el teletreball i el format presencial, que s'ha imposat finalment, diríem, amb una fórmula mixta, que avui ara mateix impera al sector, a l'àmbit laboral. I això ha dibuixat alhora una nova realitat al sector. Avui en parlarem de tot plegat. Ho farem primer amb píndoles informatives de la mà de la periodista Ana Maria González i amb una convidada que coneix molt profundament aquesta nova realitat. L'Anna Gené, consellera delegada de Savills a Barcelona, qui a més recentment va publicar un llibre sobre la seva altra passió, que és l'art i la bellesa. Aquest és el podcast de Via Empresa, un podcast amb el qual volem que empresaris, empresàries, directius o tots aquells professionals vinculats al teixit productiu català porteu l'Empresa al dia. Comencem. Any nou, vida nova al sector immobiliari, o no? Ja fa anys que l'accés a l'habitatge plana com un dels grans interrogants de l'actualitat econòmica de casa nostra, però ara també aquesta qüestió s'ha colat, per exemple, a l'agenda política, darrerament. De receptes per solucionar la problemàtica n'hi ha de sobres, però de moment el problema persisteix. De fet, els analistes adverteixen que la situació és tan complexa que caldran anys per resoldre aquest enigma en què està en joc quelcom més que un afer econòmic. Parlem de la viabilitat de tota una societat, amb especial afectació en el cas dels joves. Ana González, benvinguda. Hola, Carlos. Amb quin panorama hem encetat aquest any nou en el mercat de l'habitatge? Doncs els preus de l'habitatge continuen pujant, tant de lloguer com de compra, i tot apunta que aquesta tendència es mantindrà durant el 2026. Pel que fa als lloguers, l'augment del preu dependrà de la data de la signatura del contracte. Els firmats després del 26 de maig de 2023 s'actualitzen segons l'índex de referència per a l'actualització d'arrendaments d'habitatge, que al novembre se situava al 2,29%. En els contractes anteriors a la nova llei d'habitatge s'aplica l'increment pactat, que habitualment vinculat a l'IPC, que seria del 3%. Clar, Anna, a això cal afegir un altre factor clau, no? I és que enguany finalitzen més de 632.000 contractes de lloguer. Sí, quan aquests contractes vencin, els propietaris podran actualitzar les rendes a preus de mercat, sempre que no estiguin en una zona tensionada. El problema és que els preus actuals són molt més elevats que fa 5 anys, quan ens van signar molts d'aquests contractes. En paral·lel, l'Euríbor, l'indicador de referència de les hipoteques a tipus variable, ha tornat a repuntar. Al desembre s'ha situat en el 2,27%, el nivell més alt des del març passat. Tot plegat es reflecteix en el preu mitjà de l'habitatge, 2.091 euros per metre quadrat, segons les últimes dades de la taxadora Tinsa. Una xifra que s'apropa als nivells de la bombolla immobiliària i que situa el preu de l'habitatge un 13,1% per sobre del tancament del 2024. En resum, comencem un 2026 amb un mercat de l'habitatge tensionat, preus a l'alça i dificultat d'accés, sobretot
per als joves. Sí, ja ho dèiem, i això que aquest 2025 passat es van signar més de 9.000 hipoteques, que és la xifra més alta en 18 anys. Encara que és més fàcil entendre aquesta complexa situació si mirem, no?, que el lloguer és de mitjana un 60% més car que la hipoteca, en aquest cas a l'estat espanyol. En xifres totals, el passat estiu, la mitjana espanyola del lloguer era de 1.150 euros mensuals pels 720 euros mensuals de la hipoteca, segons un estudi Dia Ahorro. Dèiem abans que la crisi de l'habitatge no és només un tema d'interès econòmic, sinó que ha escalat, no?, pràcticament un problema com a societat. També, evidentment, això ha fet que entri a l'agenda política, i és que són moltes les mesures que hem anat escoltant durant aquests últims anys. A Catalunya, la més destacada és la dels 50.000 habitatges de protecció oficials promesos pel president de la Generalitat, Salvador Illa, abans de 2030, per això, dels quals, segons va actualitzar el mateix president, ja s'han posat en marxa uns 31.000, aproximadament. Val a dir que el cap de govern va anunciar un increment potencial de 210.000 habitatges durant aquest període, una xifra que això sí va admetre que només podria assolir-se amb la participació del sector privat. A principis de mes, el govern va treure a concurs 37 solars per construir-hi habitatges públics. Es tracta dels solars municipals en desús, cedits pels ajuntaments catalans a diferents parts del territori. L'executiu preveu que es puguin construir 1.940 pisos en 23 municipis que tindran un lloguer assequible durant 75 anys. Però, Anna, no és l'única proposta engegada des del govern. També tenim, per exemple, els préstecs de l'emancipació de l'Institut Català de Finances, que ja s'han començat a atorgar. Sí, doncs precisament fa unes setmanes el president Illa va visitar un dels primers habitatges que s'ha beneficiat d'aquesta mesura. En concret, la línia busca atacar la problemàtica que pateixen els joves, que, com deies, són un dels col·lectius més afectats pel problema d'accés actual. Què fa l'ISAF? Doncs concedir un préstec que permet que els joves d'entre 18 i 35 anys puguin ajornar l'entrada del seu primer pis fins al moment en què hagin acabat d'amortitzar la hipoteca principal. La cessió cobreix fins al 20% del valor de l'immoble, amb un topall de 50.000 euros, però sempre amb la condició que l'habitatge pel qual es concedeix serà protegit permanentment. El 80% restant, per cert, l'aportaran les entitats bancàries adherides al programa, entre les quals hi ha 4 entitats catalanes: Banc Sabadell, Caixa d'Enginyers, Caixa Guissona i CaixaBank, però també d'altres grans com BBVA i Bankinter. I no és l'única iniciativa, en aquest cas parlàvem de Catalunya, no? Si mirem l'estat espanyol, més enllà de la bonificació fiscal que hem conegut, no?, fa uns dies del 7% de l'IRPF en el cas d'aquells que mantinguin els lloguers, no?, o baixin els preus, sabem que a finals de 2025 es va crear Casa 47, que és una entitat que neix derivada de l'antiga CEPES i amb què es gestionarà el parc públic d'habitatge de l'estat espanyol. El Ministeri d'Habitatge ha previst en concret una inversió de 13.000 milions en 10 anys i, tal com dèiem amb les iniciatives catalanes, tots els habitatges que s'ofereixin seran sempre de caràcter públic. D'aquesta manera, els contractes de lloguer que s'assignin a través d'aquesta entitat podran assolir una durada màxima també de 75 anys, una xifra que hem donat també abans, amb pròrrogues successives, sempre que es mantinguin la majoria de condicions d'accés a l'habitatge, però val a dir que hi ha una primera fase de 14 anys assegurada i a partir d'aquí doncs, les esmentades pròrrogues s'estendran progressivament, sempre per un període de 7 anys i de forma automàtica, sempre que, evidentment, es mantinguin les condicions. Anna, qui ho podrà sol·licitar i com serà una hipoteca d'un habitatge de Casa 47? Doncs ho podran sol·licitar totes aquelles persones que ingressin entre 2 i 7 vegades i mitja l'IPREM, que recordem que és l'índex de referència per accedir a ajuts socials i que actualment es troba al voltant de 600 euros mensuals. Dit d'una altra manera, qualsevol persona que ingressi entre 16.800 i 63.000 euros l'any pot fer la seva sol·licitud al portal en línia de Casa 47. Pel que fa a l'import, de moment el Ministeri espanyol ha avançat que a partir del salari mitjà de cada comunitat s'establirà una xifra per tal que la quota mensual no superi el 30% dels ingressos dels inquilins. Tot plegat a l'espera de conèixer exactament de quants habitatges en disposarà Casa 47. De moment, les estimacions del govern de l'estat espanyol apunten que la Sareb ja n'ha recuperat 40.000, però dels quals, per cert, cal dir que Catalunya concentra una quarta part d'aquest volum, a prop de 14.000 unitats, pel que es va conèixer. D'altra banda, Anna, no ens podem oblidar del sector de les oficines, que fins ara hem parlat molt de l'habitatge, evidentment és la gran problemàtica, però quina és la fotografia actual? Doncs sí, les oficines de Barcelona viuen un moment tan dolç com delicat.
Així ho explica la periodista Natàlia Bosch en un article de Via Empresa, que analitza l'estat actual del sector. El teletreball, que havia de buidar despatxos i fer obsoleta la presencialitat, ha perdut pes. Avui, només el 10,2% de les ofertes de feina a Catalunya l'incorporen, segons un estudi de la UOC i Pimec. En canvi, el model híbrid s'ha consolidat. Ha passat de ser gairebé residual el 2020 a representar el 4,1% de les vacants al 2024. I lluny de frenar el mercat, no, aquesta nova manera de treballar conviu amb una demanda d'oficines molt activa. Sí, sense anar més lluny, la contractació d'espais a Barcelona ha crescut un 67,2% al tercer trimestre, fins als 103.000 metres quadrats segons dades de Forcadell. Aquest dinamisme també es reflecteix en la reducció de l'oferta disponible. La taxa de disponibilitat se situa en el 10% i ja acumula 4 trimestres consecutius de descens. I quines han estat les operacions més destacades en aquest sector l'any passat, el 2025? Entre les operacions més destacades de l'any ressalta la compra de la seu del grup Planeta, a l'Avinguda Diagonal per part de Mancio Ortega, una operació que simbolitza l'interès inversor per la capital catalana. Pel que fa a les zones, el 22@ continua sent el gran motor del mercat, concentrant prop del 50% de la superfície d'oficines contractada durant el tercer trimestre. I els sectors que han liderat la contractació aquests mesos han estat el tecnològic, l'administració pública, els espais de coworking i la formació, que junts concentren el 75% de la superfície absorbida. Doncs hem fet un bon repàs del mercat immobiliari català actual. Anna, parlem, si et sembla, de la convidada del podcast d'avui, l'Anna Gené, sens dubte una de les empresàries més destacades de Catalunya. Sí, llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Pompeu Fabra, l'Anna Gené és una de les veus més autoritzades del sector immobiliari català. Actualment és CEO de Savills a Barcelona i acumula més de 20 anys d'experiència en el món immobiliari, una trajectòria que li ha permès conèixer a fons tant els punts forts com els reptes del sector a la capital catalana. Gené és membre de les juntes directives de Pimec, de l'Associació Espanyola d'Oficines i del Círculo Eqüestre, entre d'altres. El seu lideratge i influència han estat reconeguts públicament. Anna Gené figura entre els 50 exdirectius més valorats a Catalunya, segons el periòdico, i també ha estat inclòs en el rànquing de les 100 dones més influents a Catalunya 2025, elaborat per Forbes. Doncs anem a parlar amb ella, que segur que ens ajuda a resoldre molts d'aquests interrogants. Gràcies, Anna. Gràcies a tu, Carlos. Crec que no puc fer una millor introducció de la nostra convidada d'avui que la que ha fet l'Anna González. Estem parlant d'una de les grans veus autoritzades, evidentment, del sector immobiliari a casa nostra i una de les 8 empresàries millor valorades, que deia ara l'Anna en aquesta última enquesta, no, que van publicar els companys del periòdico. Anna Gené, benvinguda a l'Empresa al Dia. Moltíssimes gràcies. Gràcies per aquesta presentació tan bonica. I gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Avui parlarem molt del sector immobiliari, com és evident, parlarem de les diferents problemàtiques, però abans vull començar amb el fet més recent, no, que coneixem des del teu àmbit, no, que és la publicació del teu llibre, que va ser una de les meves lectures, no, d'aquest Nadal. Que bé, moltes gràcies, Carlos. El vaig gaudir molt, el títol sobre la bellesa, apunts d'art, arquitectura i ciutats, i a mi em va agradar molt, crec que t'ho han dit molt les entrevistes que t'he anat llegint també, no? Però evidentment és molt destacat, no? El moment on trobes aquesta vocació teva, no, a nivell personal en l'últim pis de la Torre Glòries. Com va ser el repte d'escriure un llibre? Doncs mira, va ser un repte realment molt bonic, perquè d'alguna manera moltes reflexions, moltes lectures, moltes converses, moltes coses que estaven dintre meu, acompanyant-me des de feia molt de temps, de sobte hi va haver com un clic que vaig tenir la necessitat de posar-les en negre sobre blanc. I la veritat és que el repte va venir sobretot per trobar l'espai de tranquil·litat, no? Per poder-hi dedicar tot el que jo volia volcar allà, no? Que requereix un cert estat d'esperit, una certa pau mental, i vaig trobar l'espai d'unes vacances curtetes que vaig fer, i després els caps de setmana, perquè jo entre setmana era totalment impossible per la meva activitat, no? Professional. I la veritat és que jo recordo els divendres, quan acabava de treballar, com si em retrobés amb un amor. Era el meu moment de reprendre el llibre i de tornar a endinsar-me en coses que a mi em fan molt feliç, que és reflexionar sobre la bellesa, no? I en les 3 fonts principals
on rau la bellesa des del meu punt de vista, no? Que és l'art, l'arquitectura i el món de les ciutats, no? Ciutats enteses com a urbanisme, però també enteses com a aquesta energia que provoquem les persones que habitem un espai. Totalment. No ho he dit, no? Però ja molta gent ho sap, no? Que a mi m'ha passat moltes vegades que em llevo, no? Obro el Twitter i veig el primer tuit que veig, no? Que m'apareix és el d'Anna Gené recomanant una obra d'art, no? Un quadre, no? I això també no? Es nota molt aquesta passió. Ara parlaves del tema de les ciutats, no? I a mi hi ha una frase, que a més recordo la pàgina, la tinc marcada, que és la 81, que em va atrapar molt, no? Que deia: les ciutats que no recorden el que són ciutats que s'estanquen, o el que és pitjor, són ciutats que es confonen i es converteixen en el que no són. I d'aquesta manera són incapaces d'aportar coses rellevants ni a la seva ciutadania ni a la resta del món. Quan hi ha de Barcelona en aquesta frase? Efectivament, estava pensant en Barcelona, no? Aquest llibre no deixa de ser una gran carta d'amor a Barcelona. Però és cert que aquest paràgraf, no, té molta càrrega i té molta profunditat, perquè jo estic convençuda que les ciutats que no estan connectades amb la seva història, amb allò que les ha configurat, amb aquells trets que es repeteixen en un determinat patró en el decurs dels segles, no? Nosaltres, a més, tenim una ciutat mil·lenària feta a diferents capes. I clar, estar desconnectat de tot això et porta a la irrellevància. Et converteixes en coses que no ets. I per ser el que som, actualitzats al segle XXI, en cada moment històric, hem d'estar connectats amb tot el que ens determina. Llavors, jo feia aquesta reflexió en general de totes les ciutats, però més concretada a Barcelona, perquè jo crec que en la història relativament recent, no? Per no anar-nos a l'edat mitjana, però en la història relativament recent hi ha 2 punts en els que jo crec que són molt valuosos per recuperar aquesta història, no? del que som. Un és a finals del segle XIX, principis del XX, que és quan d'alguna manera hi ha aquesta explosió d'ambició, de capitalitat europea que vol ser Barcelona, i que això, d'alguna manera, ho oblidem, inclús es menysprea, no? Tot el que significa el modernisme, tot el que significa un esforç que va fer una determinada societat, però afortunadament, a finals de... o més aviat diria als anys 80, a finals de la dècada dels 80, a principis de la dels 90, ens tornem a enamorar de tot el que havia fet la nostra societat en aquell moment, no? Tornem a abraçar la bellesa sobretot del modernisme, no? Que és tan característic de la nostra ciutat, però no només, perquè Barcelona té molts estils arquitectònics i si hi ha una cosa que és realment diferencial de la nostra ciutat és que cada façana és diferent, no? I el conjunt arquitectònic que oferim, no? Doncs ens proporciona molta qualitat de vida als que hi residim i també d'alguna manera podem inspirar el món, no? D'una ciutat així és possible. I l'altre punt, per descomptat, seria la recuperació de que la vida ciutadana es produeixi en el litoral. El Mediterrani és una construcció històrica, intel·lectual, molt forta que determina moltes coses de com som, no? La nostra capacitat d'emprenedoria, la nostra capacitat negociadora, la nostra capacitat d'abraçar allò nou. La modernitat ens defineix perquè sempre hem estat oberts a allò que arribava per mar o allò que érem capaços de conquerir a través del mar, no? I m'encanta que t'hagis fixat en aquest paràgraf perquè realment té una càrrega molt profunda i que crec que hem de seguir recordant per poder fer de la nostra ciutat un lloc que ofereixi oportunitats de progrés a la nostra societat. Abans al començament dèiem, no, que la gran preocupació dels habitants d'aquesta ciutat ara mateix, els barcelonins i barcelonines, és l'accés a l'habitatge. A més, és un rècord històric, no, de nivell de preocupació. Clar, ho és més que mai, no? Tinsa va apuntar que els barcelonins destinaven de mitjana el 46% del sou per pagar l'habitatge. La Ciutat Vella es pujava fins i tot al 62%. D'aquesta dada fa 4 anys, vull dir que no està actualitzada, no hem trobat l'actualització. No sé, suposo que haurà empitjorat, no? Però com es posa fre a aquesta problemàtica que hi ha ara mateix a Barcelona? A veure, estem parlant d'un gran fracàs col·lectiu. Posar-hi fre no té una única recepta, s'ha de fer una bateria de mesures i sostingudes en el temps, que aquest és un gran drama que té el cicle immobiliari, que la producció d'habitatge requereix més temps que el cicle polític.
Aleshores, clar, sempre estem doncs, amb polítiques canviants que no permeten fer la producció d'habitatge que requeriríem, no? A veure, s'estan posant en marxa moltes mesures. Una de les bones notícies és que la temàtica de l'habitatge està en el centre del gran debat polític i ciutadà, però alhora també correm el risc de que es parli més de política i de mesures cosmètiques que puguin sonar bé i que puguin fer aconseguir vots, però no la producció d'habitatges, que és el que necessitem. I dintre de tota aquesta bateria de mesures que necessitem, jo destacaria una per sobre de la resta, que és que hem d'incrementar l'oferta. Hem d'incrementar l'oferta sí o sí. O sigui, Catalunya necessitaria, per la demanda que hi ha, produir entre 25.000 i 30.000 habitatges l'any, i l'any passat es van produir aproximadament uns 9.000 habitatges. Llavors, clar, és que estem generant un dèficit que es va acumulant any rere any, no? I això, doncs, la conseqüència és tota aquesta situació tan dramàtica que tenim. Ara parlaves de les mesures cosmètiques, no? Algunes com els préstecs, no, de l'ICF que dèiem abans, Casa 47, o fins i tot ara la més recent, no, la de bonificació a l'estat espanyol del 100% de l'IRPF. Tot això són mesures cosmètiques o poden tenir un impacte positiu? No, jo no diria cosmètiques, ni molt menys, però no resoldran el problema. Anem pas a pas, no?, a desgranar-ne cada una. Anem a la primera, que em comentaves, que són aquests préstecs de l'ICF. A veure, aquests préstecs d'entrada estan resolent una situació que és una que entrebanca molt l'accés a l'habitatge, que és aquesta quantitat de diners inicials que has d'haver estalviat per tal de poder accedir a l'habitatge, que és que requereix tota una sèrie de pagament inicial que no t'ho cobrirà una hipoteca que puguis aconseguir al banc, no? Aleshores, aquest préstec, que són aquests com a màxim 50.000 euros, que és més o menys el que se suposa que serà el 20% del preu de l'habitatge, tindràs una carència i que fins que no hagis pagat el préstec bancari, doncs no hauràs de tornar aquests diners a interès zero. Tot això és fantàstic, però hi ha un problema, que és que això la gent n'ha de ser conscient, que és que aquest habitatge passarà a ser protegit. Això què vol dir? Doncs que en el cas de que aquest no sigui el teu únic habitatge a la vida, que això és molt habitual, si veiem les estadístiques, que tot sovint el teu primer habitatge és un, però a mida que canvia la teva circumstància personal, sigui que tens fills, sigui que et guanyes millor la vida amb el decurs del temps, perquè tens una progressió dels teus ingressos a la que vols accedir a un altre habitatge, per millor zona, millors dimensions, etc. Clar, una gran manera d'accedir-hi en aquest segon habitatge és venent el teu primer habitatge. Aquests habitatges de l'ICF es trobaran en la circumstància de que no es podran vendre a preu de mercat, s'hauran de vendre a un preu protegit, que és inferior al de mercat, amb la qual cosa tindran menys palanca per tal d'accedir a aquest segon habitatge, o en el cas de que el deixis en herència en els teus descendents, s'ha de ser molt conscient que això no tindrà un preu lliure, sinó un preu protegit. Aquesta és l'única circumstància. La segona, em comentàvem el de Casa 47, no? Casa 47 és una bona iniciativa. El nom, a més, és com molt interessant, no?, que fa referència a l'article de la Constitució, no?, del dret a l'habitatge, que és el número 47. És cert que hem de tenir un gran parc públic de lloguer assequible. Tot això fins aquí és magnífic, però hi ha una qüestió que em preocupa, que és on estan localitzats aquests habitatges. Pensem que provenen de Sareb, estem parlant aproximadament d'uns 40.000 habitatges. Sareb, els habitatges que eren més líquids, això vol dir els que tenien més demanda, i els han estat venent durant tot aquest decurs d'anys, i els que queden són els que no han pogut vendre durant tot aquest període. I per què no els han pogut vendre? Doncs perquè estan localitzats eminentment en zones que no tenen demanda. No tenen la demanda tan forta que si patim a les grans conurbacions urbanes. Llavors, l'impacte que tindrà a l'hora de frenar els preus d'habitatge a Barcelona serà nul. Barcelona, Madrid i altres capitals rellevants a Espanya. Nul o molt baix. Aquí sí que podríem parlar més de mesura cosmètica, no? No, perquè, a veure, és impacte necessari... cosmètic, potser. Sí, però segurament a persones que no viuen en aquestes zones serà de gran ajut aquest parc de lloguer assequible, però no veurem baixar els preus de l'habitatge en una mitjana rellevant, ni molt menys. De la més recent bonificació de l'IRPF, és una bona solució pel tema dels lloguers? A veure, és que
és que pràcticament no tindrà impacte. Aquesta és la veritat. Aquesta és la veritat, perquè els incentius que ara té un propietari particular per posar el seu habitatge al mercat són baixíssims. De fet, el que estem veient és una retirada d'aquests habitatges. I per la subvenció de l'IRPF no és prou incentiu com perquè el propietari que ha decidit retirar aquest habitatge el torni a posar al mercat. I aquí hi ha una qüestió que hauríem de fer una reflexió, no? O sigui, tots estem d'acord en que cal un parc d'habitatge de lloguer, però per tal que hi hagi aquest parc, per satisfer aquesta demanda que hi ha, que vol accedir a un habitatge de lloguer, algú ha de ser el propietari. Algú ha de ser el propietari. Llavors només tenim dues possibilitats, que sigui el món públic o que sigui el món privat. I si el món públic no té la capacitat de fer parc d'habitatge allà on es concentra la demanda, el privat que posa habitatges al mercat, d'alguna manera està col·laborant a solventar aquest accés a l'habitatge, i a data d'avui no hi ha aquesta visió. Sembla que el privat que està llogant un habitatge en propietat, ja directament se l'està titllant d'especulador. I d'aquesta manera no resoldrem de cap de les maneres aquesta dificultat d'accés a l'habitatge, sobretot a de lloguer. Anna, abans deies una cosa superinteressant, que és el tema del cicle polític, que moltes vegades aquests problemes no és l'únic problema que va més enllà d'un cicle polític, que és allò que se'n diu moltes vegades projectes de país o pactes de país. El president Illa sí que ha dit que es necessita molt el sector privat per resoldre la qüestió, però ara estàvem fent una mica repàs d'iniciatives que han anat sorgint a Espanya i a Catalunya que són més aviat de caràcter públic i, de moment, fa la sensació que estem veient poca col·laboració público-privada. Com està sent el diàleg? Ha millorat amb el pas del temps amb l'administració? Hauria de ser molt més fluid, hauria de plantejar-se molt més des de la confiança, des d'entendre les motivacions d'un privat i dissenyar tots aquests programes de la mà del sector privat, de la mà de qui està tenint el dia a dia de les dificultats de produir un habitatge, que són moltíssimes. És l'accés al sòl, que és un sòl escàs i car, és una mà d'obra que és escassa i cada vegada costa més tenir mà d'obra disposada a produir habitatge, és una situació que els costos de construcció han pujat moltíssim, és una situació, a més, reputacional, que també dificulta que la indústria d'alguna manera es faci forta i, clar, amb totes aquestes dificultats, si no són tingudes en compte a l'hora de posar tots aquests plans en marxa, doncs és molt probable que no hi hagi la capacitat de produir tots aquests habitatges. En qualsevol cas, el que voldria dir és que aquesta mesura anunciada per la Generalitat de produir 50.000 habitatges de lloguer assequible va en la línia correcta, perquè va en la línia de fer oferta. El que passa és que és sumament ambiciosa, o sigui, i hauria d'estar molt, molt, molt de la mà de la indústria immobiliària, entenent quina capacitat de produir tenim per poder produir aquests habitatges. I no s'ha produït aquesta entesa tan... Jo crec que hauria de ser un diàleg molt més estret i molt més col·laboratiu i en uns termes molt més de confiança. Entre el sector privat sí que teniu més consens a l'hora de presentar projectes, quan parleu aquesta oportunitat de parlar amb l'administració? Sí, dintre del sector privat, que no parlo només de promotors, constructors, consultors, sinó també acadèmics, hi ha un consens molt generalitzat sobre quines haurien de ser aquestes mesures que s'haurien de posar en marxa per tal de facilitar l'accés a l'habitatge, que, insisteixo, passa sobretot per produir més oferta allà on es concentra la demanda. No, com va passar en el cicle passat, precrisi, de que es va fer oferta allà on no hi havia demanda, que després tots aquests habitatges que es van produir en llocs on no hi havia demanda són els que van acabar a Sareb i els que encara d'alguna manera estem digerint, no? Insisteixo, sigui oferta on es concentra la demanda. Va molt bé que diguis això per la següent pregunta que t'anava a fer, que jo recordo a principis del 2025 la teva intervenció al Col·legi d'Economistes de Catalunya, a més jo hi era, i vas dir una frase molt que ha ressonat molt, després jo l'he llegit moltes vegades també, i és el tema de fins que no es resolgui el problema de Rodalies no es resoldrà el problema de l'habitatge. El futur passa tant sí com no per viure fora de Barcelona, Girona, de les grans ciutats?
Aviam, jo crec que hem de tenir una visió una mica diferent, no? Que és entendre que Barcelona ja no és el que depèn exclusivament de l'Ajuntament de Barcelona, no? Aquest millor 600.000, millor 700.000 habitants. A Barcelona queden dos grans sols, el de la Marina del Prat Vermell i podríem dir tot l'entorn a la Sagrera, no? Tota la part del Besòs. Però aquests sols que s'estan ja posant en marxa en càrrega amb algunes dificultats, perquè l'urbanisme és delicat per tal que et surtin els números amb totes les dificultats que he dit abans que té l'activitat promotora, però s'acabarà fent habitatges aquí. Què passa? Doncs que hem de pensar en un àmbit molt més gran, perquè ja la ciutadania està utilitzant el territori. Si fem un traqueig dels mòbils veurem que moltes persones que viuen a l'àrea metropolitana, inclús regió metropolitana, venen pràcticament a diari a Barcelona, no? O un número de dies a la setmana suficientment rellevant com perquè els urbanistes entenguin que tot aquest espai ja és un únic nucli urbà, encara que hi hagin 36 municipis, no? En el cas de l'àrea metropolitana. Què passa? Això és una bona solució, perquè nosaltres, a més, Catalunya, o aquesta àrea a la que estic fent menció, és policèntrica, en el sentit de que hi ha molts municipis, que alguns d'ells inclús amb una història molt rellevant, que és molt interessant el seu casc antic, que té edificis arquitectònicament molt interessants, que provoquen als seus espais molta qualitat de vida a la ciutadania. Ara bé, lo interessant de viure en aquests entorns és que puguis tenir un lloc de treball, que puguis tenir un accés a un lloc de treball de primer nivell, que eminentment estarà a Barcelona, no exclusivament, però eminentment estarà a Barcelona, i que tu, visquent en un d'aquests municipis d'aquest radi, puguis, de manera eficient, barata, segura, accedir al teu lloc de treball de manera presencial. I per això, des del meu punt de vista, fins que no resolguem rodalies en el sentit de que funcioni de manera eficient, que sembla que ara anem pel bon camí, no podrem dir que estem donant una solució a l'habitatge, perquè no tothom podrà viure a Barcelona. Això ja hem de ser-ne conscients, tot i que és el lloc on es concentren més els llocs de treball, no? Sinó, jo crec que hem d'aspirar a donar qualitat de vida a gent que no necessàriament tingui per què viure a Barcelona, però que hi pugui treballar i que consideri que Barcelona és la seva ciutat, si ho vol considerar. D'altra banda, actualment, no, en la situació del mercat immobiliari, més d'una vegada hem sentit parlar a persones del sector immobiliari, criticar que Barcelona està perdent, o Catalunya, fins i tot, especialment Barcelona, està perdent l'atractiu inversor. S'ha millorat una mica en aquesta línia? Coincideixes amb aquest diagnòstic? És poc atractiva Catalunya ara mateix per l'inversor immobiliari? A veure, aquí hauríem de separar entre món residencial, habitatge, i els altres usos immobiliaris, que són hotels, oficines, centres comercials, logística, etc. I jo et diria, pel món residencial no és gens atractiu, això és així. El món inversor no està mirant Catalunya com un lloc on invertir, és més, s'està retirant, que aquesta és la situació que dèiem, no? Els grups internacionals que havien apostat per tenir parc d'habitatge de lloguer a Catalunya se'ls estan venent. Però és cert que en tots els altres usos immobiliaris, que justament són els que no estan regulats, Barcelona té un atractiu increïble. O sigui, els fons internacionals de referència a nivell mundial tenen actius a Catalunya i en volen seguir tenint. Per què? Doncs perquè aquests altres actius, sobretot el que és el món de les oficines, el que és el món de la logística, al final els arrendataris són les empreses del nostre teixit empresarial i econòmic. I hi ha confiança en la nostra economia, hi ha confiança en que aquestes empreses necessiten créixer, necessiten progressar, necessiten uns espais immobiliaris i que no tindrà ninguna dificultat en poder remunerar les rendes que es demanen, i això fa que hi hagi molta confiança en els actius immobiliaris no residencials a Catalunya. Això és així. Precisament t'anava a preguntar per les oficines, perquè dèiem que la disponibilitat continua reduint-se, la tenim al voltant del 10%, el 22 deia abans l'Anna, que assoleix la meitat de les operacions del mercat català. És un bon moment, entenc. Jo abans deia a la primera part del programa que sembla que s'ha imposat aquest format híbrid, el teletreball, entre el teletreball i el presencial. Quina és la teva visió actual del sector, més enllà del que comentaves ara? A veure, tenim unes dades molt interessants, que és que la presencialitat
A Europa l'està liderant Barcelona i Madrid. És a dir, hi ha hagut un retorn massiu a les oficines. Jo crec que això té molt a veure amb el nostre urbanisme, que és que tenim ciutats compactes, que els commutings, que en el món anglosaxó són un infern, no? en temps i en desgast personal, doncs aquí afortunadament no tenim aquesta circumstància i això és un símptoma molt positiu pel món de les oficines, perquè efectivament es requereixen espais on treballar en equip. També jo crec que s'ha posat molt en valor doncs, les bonances de la interacció entre un equip humà i tot el que sorgeix de manera inesperada, no? Quan estàs col·laborant amb algú i que això doncs, mitjançant un Teams, mitjançant un Zoom, és molt més difícil. I aquest bon comportament, diguem-ne, de l'usuari del món de les oficines ha fet que el món inversor estigui retornant d'una manera doncs, amb confiança. No estem a nivells pre-Covid, aquesta és la veritat, encara hi ha una certa cautela, però és veritat que s'han tancat operacions rellevants. Nosaltres mateixos des de Sàvils hem tancat la seu de Planeta, amb Amancio Ortega, com comentàvem al principi, també hem tancat la seu de Nestlé, una empresa històrica, no? al nostre teixit empresarial, i hi ha moltes altres operacions que estem treballant i que tancarem en els propers mesos. O sigui que sí, ha tornat la confiança al món de les oficines. Et deies que no hem arribat encara al nivell de prèvia a la pandèmia, però seria desitjable arribar a un tant per cent concret de disponibilitat o ja ens movem en un entorn saludable? A veure, em referia al volum d'inversió. El volum d'inversió, perdó. Em referia al volum d'inversió. I pel que fa a la taxa de disponibilitat, aquí a Barcelona ens ha passat una circumstància que en part s'explica per la pandèmia, però en part s'explica per una situació de producció que hi va haver. Prepandèmia, 22@, que és on estava captant moltíssima demanda, es trobava amb una disponibilitat molt baixa, a l'entorn del 3,5-4%. Llavors, el món immobiliari es va posar a produir oficines, a més de altíssim nivell, amb criteris ESG, amb uns conceptes arquitectònics molt interessants. O sigui, tenim un parc d'oficines de gran qualitat, de les millors qualitats que es poden veure a Europa en aquest moment, però clar, tots aquests edificis es van entregar en un moment postpandèmia que la demanda estava, doncs, d'alguna manera més dèbil. I això va fer disparar la taxa de disponibilitat d'oficines a Barcelona, en concret, sobretot a 22@. Però gràcies al bon comportament de l'usuari estem a poc ja eixugant aquesta disponibilitat. Si em preguntaves a quina xifra, no, que era la teva pregunta, ja podríem considerar que estem en un mercat sa, un 10% està bé. Seria desitjable potser reduir-ho una mica més, però tot i així diré que ara és un moment excel·lent per les empreses que busquen espai, perquè aquesta disponibilitat vol dir que tenen on triar. Tal com prepandèmia havien d'anar allà on estava disponible, perquè un 3% era poquíssim, ara poden negociar millor, poden inclús poder accedir a espais que en un altre moment històric no haguessin pogut accedir. Aquesta és la veritat. Abans d'acabar, no? Vull preguntar-te també pel sector més de la logística, no? que abans també ens ha quedat pendent. La contractació, en aquest cas, de superfície de logística continua avançant, però la majoria són de naus existents. Jo recordo alguns economistes com el Gonzalo Bernardos, que va proposar crear una ciutat de la logística a la SET. No sé si fins a aquest punt, no? Però ens cal un projecte també d'aquestes dimensions per no perdre competitivitat al sector logístic? Aviam, Catalunya és una àrea logística de primera magnitud per tots els seus condicionants, no? Per les rutes que hi ha cap a França, per al port, per al propi consum que nosaltres tenim, no? Local. Llavors, ens calen més plataformes logístiques? Sí. Dir que el món logístic està fent un esforç enorme produint no producte. Aquest any s'han entregat 250.000 metres quadrats, que el 50% ja està llogat. Van ser prelloguers, més ben dit. L'any que ve sabem que s'entreguen 500.000 metres quadrats, és a dir, no és una xifra menyspreable. No és cert que siguin només naus industrials rehabilitades, ni molt menys. O sigui, es va fent una tasca de rehabilitació, per descomptat, però això és molt difícil perquè tot sovint són molts petits propietaris que has de posar d'acord, etc. L'accés al sòl també és complicat, però es va aconseguir
seguint fent noves plataformes, inclús algunes XL, que en diguem, de grandíssimes dimensions, i d'aquests 500.000 metres quadrats que s'entregaran aquest any, també la meitat ja està llogada en prelloguers. És a dir, abans de l'entrega ja tenim compromisos d'ocupar aquest espai. Llavors, cal incrementar el parc logístic, però també diré que diverses consideracions aquí. Primer, que els municipis han entès millor la logística del segle XXI i l'entenen que aporta valor i que no deixa de ser un condicionant imprescindible per la indústria del nostre país. També entenen que cada cop haurem de ser més sobirans pel que fa al nostre espai logístic, perquè les rutes internacionals estan amb aquesta situació geopolítica tan complexa en dubte i no podem permetre'ns que hi hagi ruptura d'estocs. O sigui, jo crec que hi ha una consciència de que la logística és necessària. I també l'actor logístic internacional, que abans no volia entrar en tramitació urbanística, ara entén que si vol tenir plataformes logístiques a Catalunya haurà d'entrar amb totes aquestes fases prèvies que són lentes, que són difícils, que impliquen risc sempre, però que són imprescindibles per poder tenir el teu espai logístic a Catalunya. Anna, anem acabant, però abans vull fer un seguit de preguntes ràpides. Les respostes també han de ser ràpides, però si alguna et mereix una especial explicació, evidentment, ho pots fer perfectament. Ets benvinguda. Comencem per... La solució pel problema de l'accés a l'habitatge és... Difícil, però possible, si món públic i privat van de la mà i si hi hagués un gran pacte d'estat que tots els partits polítics entenguessin que han d'atendre qüestions tècniques i que es posessin d'acord en crear marcs estables per poder fer la producció que necessitem. Resoldrem la qüestió abans de... No resoldrem mai la qüestió si no atenem els dos punts anteriors, no? Món públic i privat de la mà i gran pacte d'estat per tal de tenir marcs estables. Si encara no l'hem resolt, és per culpa de... Jo no em centraria en culpables, perquè és un debat, a més, totalment erm, que no ens porta enlloc, no? Jo em centraria en qui ens pot treure d'aquest problema. I són determinats actors públics i determinats actors privats, però sobretot crec que aquí hem d'atendre als grans tècnics i a les grans experiències exitoses a Europa, que n'hi ha. No són fórmules màgiques, requereixen molt de temps, però sí com a mínim requereix saber on es va, d'una manera consensuada. A favor o en contra de préstecs com el de l'ICF o entitats com Casa 47, que dèiem abans? A favor, però necessitem incrementar l'oferta al marge d'aquestes mesures. S'assoliran els 50.000 pisos públics abans de 2030? Queden 5 anys. Això vol dir produir 10.000 a l'any de mitjana. És molt difícil si no té mobilitzat tot el món privat posant les maquinàries en marxa. És que si no, no es podran fer. La decisió de District d'abandonar Barcelona és... És una mala notícia, però crec que una reunió del món immobiliari ens podem reunir a qualsevol altra ciutat i crec que es va cometre un gran error pensant que allà hi havia els culpables de l'accés a l'habitatge, quan allà hi ha part de la solució. És una mica el símptoma també, el de District, això és una pregunta que faig a part, és una mica el símptoma del que dèiem abans de l'atractiu inversor de Catalunya i de Barcelona o ho relaciones per una altra banda? Bueno, a veure, els inversors, en el fons, que de District es faci aquí o es faci a Madrid, els és igual. El que miren és el marc jurídic i l'estabilitat normativa. I en el món de l'habitatge, constantment, hi ha canvis. És que cada dia pràcticament surt una mesura nova. I cada vegada és, no totes, però en un percentatge molt elevat, és nociva pel qui vol destinar diners a tenir un habitatge de lloguer. Un habitatge que s'ofereix al mercat per llogar. Llavors, aquest és el problema. En 10 anys, Barcelona serà més o menys vella? Depèn de nosaltres. Jo crec que la ciutadania ha d'exigir una ciutat més vella en tots els sentits, en el sentit estètic també, per descomptat,
en el sentit de respecte al que som i respecte a la nostra història, és a dir, una ciutat que el seu centre històric no estigui cuidat, no estigui net, no sigui segur, no estigui ben rehabilitat, és una ciutat que entra en decadència i nosaltres hem d'exigir que això no passi. Hem d'exigir una Barcelona vella, que és la seva essència. Una bona notícia i una mala notícia pel 2026 al sector immobiliari. Jo diria bona notícia, que és que l'habitatge estarà en el centre de tots els debats. Mala notícia, que l'habitatge estarà en el centre de tots els debats. I que, per tant, em temo que el debat polític ho fagocitarà i s'escoltarà poc als tècnics. Llavors, des d'aquí fem una crida que, per favor, s'escolti els tècnics, s'escolti els acadèmics, s'escolti a la indústria. El sector estrella d'aquest 2026 a l'àmbit immobiliari? Serà el residencial. Serà el residencial perquè és que és on hem de posar tots els nostres esforços, és on ens va les oportunitats de progrés de la nostra societat. I l'actiu que porta més rendibilitat? Aviam, més rendibilitat implica més risc. Llavors, això en tots els segments immobiliaris, unes oficines a la Diagonal, per dir-te la zona més segura, no, i més prime, en el sentit de que si se'n va un arrendatari hi haurà un altre que voldrà entrar, ofereix molt poca rendibilitat. En canvi, unes oficines deslocalitzades a un lloc perdut, circunscrit de logística o de residencial, aquestes oficines, si estan plenes, donaran molta rendibilitat perquè hauràs accedit a aquest actiu a un preu molt baix, però jo no és el que recomanaria a un client meu. Jo recomanaria que equilibrés aquest binomi risc-rendibilitat. Veurem una gran operació al mercat d'oficines aquest any? Sí, en veurem segurament una de molt gran i moltes altres. I una última. La salut de la logística és? És bona, però hem d'estar molt atents a la geopolítica perquè aquí es poden produir molts canvis en les rutes comercials, en la manera d'accedir als productes. Jo crec que aquí tenim una oportunitat que ja estem veient a Sàvils. Hem, d'alguna manera, buscat espai per indústria que abans s'estava fent en algun altre lloc i ara s'ha passat a produir a Catalunya, i també hem d'entendre que la logística és necessària com a una vàlua és una part del procés productiu. Anna Gení, ha estat un veritable plaer estrenar una temporada a l'Empresa al Dia amb tu. Gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé. Gràcies de tot cor, Carlos. I gràcies també a vosaltres per continuar una temporada més amb nosaltres. Estrenem a l'Empresa al Dia amb aquest primer episodi. Ens escoltem d'aquí a 2 setmanes amb un nou convidat. Aleshores, serà moment de parlar d'indústria amb l'Oriol Alcoba. Fins aviat, que vagi molt bé.